Francesc Tosquelles va ser un psiquiatre republicà que va treballar a Catalunya portant a terme experiències d'avantguarda psiquiàtrica, també política i també cultural. Va portar a terme una sèrie de pràctiques molt arrelades en el context català, sobretot pel que fa al que s'anomena l'ergoteràpia, va fer treballar els malalts en els hospitals psiquiàtrics, va introduir els diners a dins de l'hospital per produir una autonomia dels malalts. Va estar molt vinculat a la militància política, al comunisme, primer al bloc obrer camperol, al final dels anys 20, i després el que seria el PUM, a partir de l'any 35, que era un comunisme radicalment crític amb el comunisme oficial i amb l'estalinisme, i a l'any 36, en el moment d'esclatar la Guerra Civil, va ser anomenat cap de psiquiatria de l'Exèrcit de la República i va treballar amb experiències molt d'emancipació, al Almodóvar del Campo, al Front d'Aragó, treballant amb gent que no tenia formació en l'àmbit de la psiquiatria, com treballadores sexuals, o més tard a França va treballar amb guitarristes, amb pintors, per formar el que després s'anomenaria les comunitats terapèutiques. I aquestes comunitats terapèutiques mobilitzaven una sèrie de gent que no tenia formació psiquiàtrica amb la idea de que per curar les malalties mentals en moment de crisi no s'havien de tractar les malalties de manera isolada, de manera aïllada, sinó que s'havia de transformar el conjunt de la institució. Per això Tosquelles va formar també les monges i va tractar les malalties dels psiquiatres i el col·lectiu infermer. I això ho va fer en relació amb la cultura. Va introduir la cultura a dins de l'hospital, el teatre, el cinema no professional, va estar des dels anys 30 en vinculació amb els surrealistes i sobretot a partir dels anys 40 a França, on es va haver d'exiliar, sempre fent de l'avantguarda cultural un lloc de transformació de l'hospital psiquiàtric i sobretot la seva gran eina de treball va ser el cinema.